Alguna vegada t'ha fallat una automatització per culpa de l'hora? Com per exemple enviar un correu massa d'hora o massa tard. Sovint el problema és que no estem gestionant bé la zona horària. El primer consell, assegurar-te que la zona horària del teu escenari està ben configurada. A moltes plataformes com N8N, Make o Zapier pots establir un time zone com Europa-Madrid i així tot el procés treballarà amb el context horari correcte. Però no n'hi ha prou. Quan captures la data actual, cal que tingui un format clar i coherent, que segueixi la zona horària definida. Així podràs llegir-la fàcilment, reutilitzar-la en altres processos o enviar-la a altres sistemes sense errors. Jo faig servir un petit bloc reutilitzable que retorna la data i l'hora actuals, amb el format exacte que necessito i el desfasament inclòs. Aquest petit truc pot marcar la diferència entre una automatització fiable i un desastre silenciós. Tinguis la plataforma que tinguis, afegeix aquest bloc avui mateix.